rèptils i viu a rius càlids i humits d'Amèrica, Àsia o Àfrica. La serp i l'escorpí fan un pacte. Les serps que viuen al desert fan un forat que els serveix de cau. La serp i l'escorpí es pot quedar en el cau. A canvi, l'escorpí protegeix a la serp dels humans que la volen agafar per vendre la pell. Quan un rèptil creix, ha de canviar la pell per una de nova. La pell vella es diu muda. La serp és un vertebrat perquè té un esquelet format per ossos i pertany al grup dels rèptils. La serp té el cos cobert d'escates i es desplacen arrossegant-se per terra. Viuen per terra o per aigua. La seva respiració és pulmonar. Són carnívors i ja que mengen ratolins i també rates, malgrat n'hi ha que algunes són herbívores. Les serps naixen d'un ou, per això són ovípars. Les serps tenen ullals però n'expulsen el seu verni. Diverses vegades a l'any, les serps muden la pell perquè se les desgaste o perquè a elles les queda